Les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa Les Pedritxes han acollit aquest dissabte l'onzena edició del Torneig Hoquei Solidari. En aquesta ocasió, l'entitat organitzadora, l'Associació Hoquei Solidari, ha incorporat també el Matadepera 88, club que s'afegeix així a l'Atlètic, l'Egara, el Terrassa i el Línia 22. D'aquesta manera, ja formen part d'aquesta iniciativa tots els equips d'hoquei de Terrassa i Matadepera, un fet que des de l'associació consideren que posa de manifest el vigor del projecte. El projecte no està viu, està molt viu, perquè realment no ens costa gens. Evidentment hi ha un esforç darrere de 60 voluntaris, això està clar, no? Però amb tota la moguda de tots els voluntaris i amb tota la bona voluntat de tots, arribem doncs, a poder organitzar aquesta jornada. Això ens satisfà molt a tots perquè doncs, és un objectiu aconseguit. L'altra novetat d'aquest 11è torneig hoquei solidari ha estat el frontó, esport que s'ha sumat als partits d'hoquei, pàdel i tennis. També s'han fet sessions de spinning i una cursa que han guanyat Frank Bru en categoria masculina i Anna Lloberes en la femenina. L'objectiu de la jornada esportiva era, com cada any, el de recaptar diners per a finalitats solidàries. Aquest 2019, les entitats escollides han estat l'AMPA de l'Escola Mare de Déu de Montserrat, l'Associació Alba, l'Associació Educativa Can Palet i el grup de colònies Can Anglada. La xifra de participants ha estat pel voltant de les 800 persones de totes les edats. Hem vingut a fer partits i estem nervioses per fer un altre. Som de l'Atlètic i som un grup de pares, que formem part dels papis. I ja portem 3 anys jugant amb aquesta lliga, que eren pares que mai havíem jugat a hoquei. I bueno, portem 3 anys i ens estem passant allò més bé. Al llarg de les 10 edicions anteriors, el torneig d'hoquei solidari ha recaptat un total de 360.000 euros per a 39 projectes i ha estat possible gràcies a 600 empreses col·laboradores i 300 voluntaris. La recaptació total de l'onzena edició es coneixerà al llarg d'aquest dilluns. S'espera una quantitat d'entre 30.000 i 40.000 euros.